hace raro verte aquí delante de tu obra de fotografía cuando te he visto sudar en barcos, entrar en letrinas turcas, comer rancho rumano. Imagino que todo aquello era necesario hasta llegar a esto. ¿Cómo empezó esto en ti? ¿Cómo te diste cuenta de que la fotografía era una pasión? ¿O cómo se convirtió en pasión una vocación? Va haver un moment que veig un enquadre, veig una fotografia de paisatge, i això que t'entra un coquet a l'estómac, i és una cosa com un tremolor, i jo dic, clar, això és la fotografia. I després, que anava ja, estava interessant-me per la qüestió fotogràfica, per la documentació fotogràfica, la història, etc., llisc autors que parlen del gusanillo de la fotografia, no? És a dir, la cosa això que t'entra i dius, este és l'enquadre, no? Ahir em dono compte que la fotografia és altra cosa, ja no és disparar, sinó que hi ha alguna cosa més. Y háblame del viaje mediterráneo. ¿Esto cómo surgió dentro de ti? Bé, la Mediterrània comença quan la Universitat de Gandia, la Universitat d'Estiu de Gandia, em demana un treball, una visió meva personal sobre les comarques centrals del País Valencià. I resulta que quan vaig a Turquia em poso a parlar amb la gent i em poso a retratar i de sobte dic, ui, però si este és el mateix home que en fa la Figuera o que en Castelló o que en esports, si són iguals. I allà és on salta la xispa, no? I és on faig jo l'ampliació del territori. I utilitzo unes frases del fotògraf malauradament ja desaparegut Koldo Chamorro i dic, vaig a fotografiar on no enlladren els gossos. I aquestes zones del Mediterrani, la Mediterrània. A mí me gustan mucho tus fotos que yo llamo movidas o turbias, porque creo que primero que son un trazo muy particular de tu estilo y a mí me emocionan mucho porque van a lo cósmico, ¿sabes? Van a nuestro inconsciente colectivo como mediterráneos. ¿Cuándo empezaste este camino de decir, oye, esta foto puede ser buena si la muevo, esta foto puede ser buena si se mueve el que está ahí? Sí, és un pas molt decisiu, perquè és un atreviment. Quan arribes a un moment que dius, no, això em dona igual que siga nítida, que moguda o desenfocada o el que siga. I aquest pas és molt important, perquè quan tu decideixes que això és aixina, és perquè darrere hi ha un bagatge, hi ha una documentació, una cultura fotogràfica. O sigui, la fotografia moguda naix moguda, o la fotografia desenfocada naix desenfocada, no hi ha una post. Te veo como si fueras un tipo de otra galaxia, al que los dioses del Olimpo le hubieran puesto una cámara en las manos para decir, vete al Mediterráneo, vete a la Tierra y retrata la vida cotidiana. Lo que ocurre es que tú de esa vida cotidiana no la trasciendes y haces la radiografía de toda una época concreta del Mediterráneo en este momento. Tampoco periodismo, sino una època més dilatada. Jo no soc, com tu has dit, no soc fotoperiodista i no soc gens sensacionalista. Tant la fotografia a la Mediterrània com en qualsevol altre tipus de fotografia que faig, elimine tot el sobrant. Soc molt auster en la qüestió compositiva de la imatge, no? El problema és que es banalitza. Es banalitza la imatge fotogràfica per un excés d'explotació, però també molt important. I és que a la societat ens falta educació. A la gent, al xiquet, des dels 3 anys, es haurien d'ensenyar imatge. No a utilitzar el Photoshop ni el que és un píxel, no, imatge. A com llegir la imatge i a com, utilitzar-la y cómo entender la imagen. Creo que te entiendo. Una educación visual que vaya más allá de los formatos de poca vigencia, ¿no? Como la foto del periodismo habitual o la foto doméstica, el selfie, ¿no?
una educación que nos inculque el camino hacia la belleza, ¿no? Hacia la belleza de un retrato o de un paisaje. Efectivament, és així. Però sempre en una base d'un coneixement del que es fa. No? És dir, no tenim, la majoria, és molt atrevit parlar en nom de tots, no? Però una gran majoria no té coneixements d'història de l'art, no té coneixements d'història de la fotografia, ni de fotògrafs, ni té referents per a saber que la fotografia que està feta segurament ja està feta per altre fotògraf. És dir, què intentem descobrir cada vegada que inventem una fotografia? Si ja està inventat, si la majoria de fotografies a finals del segle XIX o a començaments del XX ja s'havien fetes. En aquest període la fotografia es fa tota. El que fem ara és revisar-la, evidentment, i cada un apropiar-nos de la nostra marca. Si no hi ha una educació, no té una marca pròpia per a fer fotografia. Bueno, pues voy a proponerte que nos vayamos a uno de tus paisajes, a uno de tus territorios, a uno de tus lugares mágicos, al mar. Anem.
Cuando uno piensa toda la belleza que hay aquí detrás, ¿no? Las ruinas de Agrigento, las ruinas de Sábrata, Palmira, Petra, Sicilia, Grecia. Dice, ¿hemos perdido en el Mediterráneo el canon de la belleza? Cuando piensas en el Mediterráneo, pero en algo abstracto, ¿en qué piensas? La Mediterrània és, per a mi, la plaça del poble. El veïnat de la Mediterrània, és a dir, cada un que està en sa casa està fent només coses per a ell, sense importar-li la repercussió que puga tindre el veí. I això és la realitat de la Mediterrània. Sí, porque no podemos negar la evidencia. En estos momentos tenemos sangre en Gaza, sangre en Siria, sangre en Libia, Ucrania entra en guerra civil prácticamente. No me explico, teniendo la guerra tan cerca, cómo no nos hemos convertido en fotoreporteros o en periodistas de trinchera, ¿no? Tots els migdies ens serveixen el mass media en pla fred, tota la gent desbudellada, tota la gent ofegada en les pateres, tots els desastres és el primer plat de quan anem a dinar. ¿Sabes lo que pienso? Que cuando el primer hombre africano da el salto hacia Europa, primero por la península arábiga y luego ya el continente, me imagino que los cayucos estaban fabricados de la mejor manera posible. Y ahora los migrantes vienen en el peor de los barcos, barcos de desguace. Tu el creus que una barqueta d'estes inflables puga travessar 200 quilòmetres? Impossible. Això són vaixells nodrissa que van deixant-los anar. És a dir, són màfies. Però no màfies d'una part només, sinó la màfia és bidireccional. Tenemos guerras, naufragios, tenemos la pesca sobreexplotada, inflación de turismo, contaminación. ¿Cuál de estos aspectos te duele más? Va tot concatenat. O sigui, no, una cosa no va independent a l'altra. I després tenim la indústria, no s'oblidem de la indústria també. És dir, que tot plegat fa que el nostre hàbitat esdevinga insostenible. Però quina herència de les nostres construccions anem a deixar als diners? De todas formas, Xavier Moyà, llevamos un Mediterráneo idílico dentro, ¿no? A mí me gusta mucho definirlo, yo creo que tú ya lo sabes, como un tejido de lino, un vaso de vino, la música. ¿Tú sueles encontrar ese mítico Mediterráneo cuando estás por ahí con tu cámara de fotos? Clar, a veure, clar, és que no entendria la Mediterrània si no trobes aquest espai. És que, si no, la Mediterrània no està entre Castelló i Torrevella. Ni Benidorm és la Mediterrània tampoc, encara que a alguns es pese. Però la Mediterrània és molt més allà, és molt més telúric. No és la paella mixta. Ni fins i tot l'oli d'oliva. No, per favor, no malinterpretem les coses. La Mediterrània és molt més que la nostra costa. Això és Mediterrània, faltaria més. Però el sentiment, el passa és que el màrqueting, la societat en general, ha de quadricular i ha d'encaixar una manera de vida, no? I aquesta manera és dir, dieta mediterrània, va, home, per favor. Mira, había pensado titular esta entrevista El clic en la sien, pero no para que nos suicidemos porque no toca, No. Está feo y deja manchas, sino Seria una irresponsabilitat. por ese pálpito que tenemos cuando nos encontramos ante una buena imagen del Mediterráneo y la queremos atrapar, el clic en la sien, porque pasa también por el cerebro, no solo por el corazón. I jo afegiria un poc més. Estic d'acord, però afegiria el clic en l'estómac, però del cuquet. És dir, està ahí, el clic està ahí. És com els que canten, els belcantistes,
que no canten en la bola. ¿Sabes lo que me pasa? Que se me ha enfriado un poquito, así que te propongo, querido, por esto que tenemos detrás. De la Mediterránea.